Són la por a la incertesa, por als carrers, a la mort, por al càncer, a la sida, por a la feina, por a la por i al papiloma. Serà el que els veïns del barri vulguin que sigui, i més absolutament irrellevant que hi hagi un planejament que digui el que vulgui, o que algun govern hagi aprovat alguna cosa, o que hagi deixat lligat el que vulgui. Corre! Omplim la vida de vida, un cor